el manifest de presentació d'Arran la Plana. Avui fa poc més d'un any que l'organització de l'esquerra independentista Arran va deixar de tenir presència a la Plana. Un any on després de les eleccions municipals i autonòmiques als diferents territoris dels països catalans, a la joventut, la socialdemocràcia, ens va dir que calia afluixar la lluita, que al Principat no feia falta continuar lluitant, ja que ja hi havia una majoria independentista al Parlament. Un any on a les Illes i al País Valencià havíem aconseguit tombar el mur polític que representava el Partit Popular i se'ns va dir que ja no calia seguir lluitant, que tocava deixar de tirar de la corda. Les formacions polítiques socialdemòcrates en representació al Parlament ens deien que a partir d'aquell moment no calia preocupar-se, que ells ens tornarien els drets que el Partit Popular ens havia usurpat a la joventut. No obstant això, des d'aleshores, joves de la Plana, algunes de les quals ni ens coneixíem, feien un anàlisi ben diferent i continuaven fent política. Als nostres centres d'estudi, a projectes locals com el Casal Popular de Vila-real, com el Casal Popular de Castelló, com la Cosa Nostra, o les festes alternatives dels nostres pobles. Amb el pas dels mesos, a través de coneguts i a través de les xarxes socials, començarem a conèixer-nos i a organitzar-nos. Naixia així el nou projecte d'Arran la Plana. I assistem a les festes de barri que cada any organitza la Cosa Nostra. Unes festes populars i tradicionals on no són tolerades actituds masclistes, racistes ni feixistes. Fora masclistes, racistes i feixistes de les nostres festes. Unes festes que són possibles gràcies a un moviment social organitzat a Castell de la Plana des de fa uns anys. Un moviment social al qual admirem i en el que participem activament, però que creiem que s'ha d'estendre a la resta de poblacions de la Plana, oblidades malgrat que les joves tenim les mateixes problemàtiques, siga d'on siga. Reivindiquem que els problemes es solucionen en comú i que, per tant, cap poble pot quedar enrere en quant a organització. Per això, fem una crida a la joventut de tots els pobles i ciutats de la Plana a organitzar-se en Arran i a combatre les problemàtiques locals del seu poble i de la seva comarca. Deia Allende que ser jove i no ser revolucionari és una contradicció fins i tot biològica. Per aquest motiu, avui, la joventut de la Plana ens organitzem en Arran. Avui a la Plana seguim Arran com a dones lliures. Seguim Arran com a classe treballadora. Seguim Arran pels països catalans. Visca la lluita feminista! Visca la lluita